Avui parlarem de dos pilars essencials en el creixement dels adolescents i els joves, l'autoestima i l'autoeficàcia. Dit d'una manera senzilla, l'autoestima és com ens veiem i tractem, és a dir, si confiem en nosaltres mateixos i ens acceptem tal i com som. L'autoeficàcia, en canvi, és la convicció que tenim de que superarem els reptes i obstacles. És aquella sensació de jo puc fer-ho tot i que no em sortia a la primera. Un adolescent amb una bona autoestima i que se sent capaç construirà relacions saludables, prendrà decisions encertades i, en definitiva, afrontarà els problemes d'una manera resilient i segura. Avui som al Gran Teatre del Liceu, un símbol de la ciutat de Barcelona, creat el 1847 a la Rambla. És un espai d'òpera, però que amb el temps s'ha convertit en un espai de referència cultural i de les arts escèniques. Des d'aquest escenari excepcional, entre butaques, avui el que farem és parlar amb professionals del món musical, educatiu i científic de com enfortir l'autoestima i l'autoeficàcia dels nostres joves i adolescents. Comencem! Genca, el podcast, el viatge de l'adolescència. Una iniciativa de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona amb la col·laboració de la Zeta Zurich Foundation. Dirigeix i presenta Esther Camprodon. Al Gran Teatre del Liceu no només s'hi realitzen grans òperes i concerts, també és un espai viu de transformació i compromès amb l'educació de les noves generacions. Som al Saló dels Miralls, salvat de l'incendi i restaurat curosament. Envoltats de pintures i textos d'art i música, parlarem amb els responsables de programes educatius d'aquí al Liceu. És un gran privilegi donar la benvinguda a Toni Pallès, director del Departament Musical, Educatiu i Social, Jordina Oriols, responsable del programa Liceu Aprèn, i Irene Calvís, responsable del programa Liceu a Prop. Molt bon dia i gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. Toni, comencem amb tu, perquè estem molt intrigats en saber què són i en què consisteixen els programes de Liceu Aprèn i Apropa. Els programes Liceu Aprèn i Apropa són els programes educatius i socials del Gran Teatre del Liceu. Aquests programes són, m'atreviria a dir, uns dels eixos estratègics importants actualment del teatre i ens permeten acostar-nos al que nosaltres és el nostre objectiu principal, que són les persones. Les persones com a centre, les persones no només com un client que ve al teatre, sinó com les persones com aquelles persones que tenen una vivència quan venen a consumir, podríem dir-ne, un espectacle artístic. Ens agrada parlar de públics més que de públic, perquè darrere al públic en general hi ha moltes realitats diferents, molta diversitat, i el que ens permet projectes com l'Aprèn i l'Apropa és anar a aquestes persones i oferir-los les eines d'accés a la cultura perquè la cultura realment sigui un element transformador. A nosaltres ens agrada parlar de que molt sovint l'art ens mouen als llocs, ens mouen en un espectacle, però també commou. I quan commou, mou parts que són més internes, parts que van més lligades a les habilitats, capacitats, emocions, valors, i això és el que realment promouen al final el Liceu Aprèn i el Liceu Apropa. Moltes gràcies, Toni. Ara després tornarem amb tu. Jordina, moltíssimes gràcies per ser aquí. A vosaltres. Mira, volíem saber quin és l'objectiu principal d'aquests programes educatius del Liceu. Doncs l'objectiu principal del Liceu Aprèn bàsicament és facilitar l'accessibilitat a aquesta programació artística que tenim com a Liceu i alhora oferir eines en aquests usuaris, en aquests públics, per intentar que aquesta vivència de l'experiència artística, aquesta experiència cultural, es doni en un context de la màxima qualitat i del màxim impacte. Nosaltres treballem amb òpera, les produccions que fem per infants i joves també tenen un fort compromís amb aquest gènere, que és un gènere que no és senzill, i per tant ens sembla que és important acompanyar
acompanyar d'alguna manera aquesta experiència d'assistir a un espectacle amb propostes, amb projectes que ens ajudin a trobar aquesta connexió de les persones amb l'art. I l'acompanyament concretament en les habilitats socioemocionals, com el treballeu? En primer lloc, nosaltres el que volem és que com a teatre d'òpera, que l'espectacle que venen a veure aquests infants o aquests joves, que són els usuaris amb qui bàsicament treballem des del programa educatiu, ja la pròpia excel·lència artística sigui una proposta que els connecti, que arribi en la seva profunditat, que els commogui, com deia el Toni. Però llavors, com que som conscients de que l'òpera té aquest grau de complexitat, el que nosaltres intentem és fer aproximacions a aquesta experiència artística des de l'anticipació, des del donar-los aquelles eines justes com per despertar curiositat, per generar una motivació per allò que poden venir a veure, però alhora el que ens sembla important és que també busquem una aproximació molt activa amb aquesta proposta artística. No és simplement venir i consumir aquell espectacle, sinó que intentem veure com aquest espectacle és una font d'inspiració cap a processos d'escolta. Pensem que és bàsic treballar l'escolta, treballar l'expressió des dels llenguatges artístics, treballar la creativitat i, per tant, busquem aquest rol molt actiu també de la persona. I, per altra banda, pensem que també treballem aquestes habilitats socioemocionals és perquè aquesta experiència de venir a veure un espectacle normalment és individual, la vius tu, la paeixes tu sol, però en canvi ens permet generar moltes situacions en contextos de la família o en contextos del centre educatiu que tenen molt a veure amb la comunicació a través de l'art, de poder expressar, de poder compartir allò que hem viscut. Mai en aquests contextos és una experiència individual, i per tant aquest art ajuda, és com un canalitzador d'aquestes habilitats de comunicació. Hi ha moltes vegades que la música, vosaltres ho sabeu millor que nosaltres, ens commou, ens mou, ens emociona quan algun adolescent es desborda, o l'emoció es desborda, perquè és que la música toca molt endins. Com ho gestioneu? Clar, nosaltres amb els joves i els infants nosaltres no hi podem intervenir directament, perquè nosaltres els veiem un dia, potser, quan fem processos de llarg recorregut una mica més, però el que sí que fem és situar-nos en aquest pla de mediació compartida amb els docents, amb les famílies, amb els monitors de lleure, o sigui, com ens podem situar en aquesta intermediació i llavors com aquesta emoció que ens pot generar aquesta experiència, en aquest cas nostra, d'haver vingut al Liceu, que a vegades pot ser positiva i a vegades pot ser negativa, o sigui, ens podem trobar amb joves que potser això no els ha agradat, veure com aquestes persones que sí que tenen aquesta continuïtat que nosaltres com a institució no tenim, com podem treballar plegats amb ells perquè ells sí que puguin generar aquests espais de recollir això, o sigui, el com l'hem viscut. Això és el que ens permet llavors poder generar com un pòsit, poder integrar o poder-ho convertir en una situació d'aprenentatge, o també sempre aquests projectes sempre porten implícits tot un component social molt important, també de problemàtiques socials que són molt necessàries. Llavors, nosaltres el que fem és acompanyar aquests adults, d'alguna manera, que acompanyen els joves i convidar-los a que generin aquests espais per recollir aquesta emoció i convertir-la, doncs, en situacions d'aprenentatge, de reflexió. I al final tot és una oportunitat d'aprenentatge, vagi d'una manera o d'una altra. Així ho veiem, sí. Jordina, per acabar volíem saber com les famílies i les escoles poden accedir als vostres programes. Sí, el que són les famílies, o sigui, nosaltres tot el que és
la base del programa Liceu Aprèn és aquesta programació d'espectacles de Petit Liceu i també aquests espectacles per joves, que el que són les famílies hi poden accedir a través dels nostres canals de venda, però també sempre busquem tant amb les famílies com amb les escoles ho fan a través de la cultivadora, però a part volem buscar aquest vincle no només a través d'una reserva o una compra d'entrades, sinó que busquem aquesta vinculació més a mig i llarg termini. O sigui, en el cas de les famílies, al costat del botonet de la compra d'entrades tenen l'opció de venir a fer un taller previ, per exemple, relacionat amb aquell espectacle, però a través de l'expressió, de l'escolta, de l'expressió a través del cos. Allò que vindran a veure ho vivim abans nosaltres des d'aquesta experiència més directa. Tenen uns materials, un preparat per, que són això, 4 indicacions que potser, si la família les pot anticipar, doncs els infants o els joves poden viure amb més plenitud aquest espectacle. I en el cas de les escoles, això encara ho desenvolupem més en projectes de mig i llarg termini, on això, més enllà de la compra de les entrades, busquem aquesta vinculació per intentar garantir aquest procés. O sigui, una mica de fugir el que és l'experiència puntual de vaig a veure un espectacle i ja me n'oblido, sinó anar a buscar una mica el potenciar aquests recorreguts que ens permetin aquesta mirada també més activa de l'art, des de l'expressió i des de la creativitat, la reflexió. Moltes gràcies, Jordina, per apropar-nos a profunditzar en aquest projecte tan interessant del Liceu Aprèn. Molt bé. I ara preguntarem a la Irene sobre el Liceu Apropa. Bon dia, Irene, moltes gràcies per ser aquí. El lema del Liceu és Liceu per a tothom. Com es treballa perquè aquests programes arribin a tots els públics? Mira, des de l'àrea social, des del Liceu Apropa, que forma part d'aquest lema del Liceu per a tothom, es treballa tenint en compte que tothom, totes les persones que accedeixin al Liceu, ho facin amb igualtat de condicions. Això què vol dir? Vol dir que des del Liceu Social, des del programa social, oferim una sèrie de serveis, d'avantatges i d'activitats i programes perquè aquest accés sigui el màxim d'universal possible. Això vol dir, per exemple, que en el seu moment, des del programa social, es va tenir en compte la diversitat de la població, que és enorme, i també les persones que tenen algun tipus de discapacitat o de diversitat funcional. En aquest sentit, vam entendre que per poder gaudir plenament dels espectacles i del fet de venir al Liceu havíem d'oferir una sèrie de serveis que completessin aquesta experiència, pensant especialment en les persones amb algun tipus de discapacitat. Això vol dir que des del programa social, des de fa molts anys, estem treballant en aspectes relacionats amb l'accessibilitat. És a dir, per exemple, les persones que tenen discapacitat visual o persones cegues, des de fa ja molts anys, més de 15 anys, poden venir al Liceu i seguir una sessió d'audiodescripció. Vol dir que un professional, un audiodescriptor, locuta en directe tot allò que les persones cegues no poden veure i que és una informació importantíssima si parlem de produccions operístiques. Al mateix temps, per exemple, les persones que tenen discapacitat auditiva poden rebre la música, el so, la veu, d'una manera molt més directa, sense reverberacions i sense interferències, perquè tenim un sistema que és un bucle magnètic que els permet, en cas que portin un audiòfon o un implant coclear, poder tenir aquesta recepció del so d'una manera molt clara i molt nítida. També les persones que tenen problemes de mobilitat, hem augmentat el nombre de places destinades a les persones que han d'ocupar una zona concreta del teatre perquè siguin el màxim de persones les que puguin venir al Liceu.
també per persones, altres col·lectius, facilitem la comprensió d'algunes de les òperes a partir de l'adaptació dels resums argumentals seguint criteris internacionals de lectura fàcil. Aquests són alguns petits exemples que el Liceu posa al servei de les persones per fer aquest exercici d'anem a completar l'experiència perquè la gent la pugui gaudir amb la màxima plenitud. Realment, si volem societats més resilients, cal passar per aquesta idea, no? Que tots aportem, tots importem i formem part del mateix projecte i, per tant, tots hem de tenir les mateixes oportunitats. Realment és fascinant veure com la resiliència surt de les escoles i va a entitats i institucions com la vostra. En relació al que parlem avui, no? De l'autoestima i l'autoeficàcia, Irene, com ho treballeu en aquests programes amb persones en especial situació de vulnerabilitat? Sí, nosaltres sempre hem considerat que tenir accés a la cultura dignifica les persones. A més de ser un dret, aporta a la persona que gaudeix de la cultura una dignificació. I en els casos de les persones en situació de màxima vulnerabilitat, formar part d'aquest col·lectiu del públic, no? de les persones que venen habitualment al Liceu, les dignifica. És a dir, hi ha un sentiment de comunitat. Jo també tinc dret a formar part d'això. Això també és per mi. No és només per uns pocs, sinó això també és per mi. Jo també tinc dret de participar, de gaudir, i el que fa en els casos de les persones més vulnerables és un sentiment de no sóc invisible, sóc visible, jo també tinc dret a seure aquí. A mi, el fet de formar part d'aquesta comunitat em dignifica com a persona, em reconeix i em reconeixo. No? És a dir, jo també puc gaudir d'una sèrie d'històries que a més em poden interpel·lar en primera persona. No? I per nosaltres això és molt important, aquest sentiment de comunitat. Jo també formo part d'això, jo també en tinc dret, i a més no és només un gaudi passiu, sinó que també volem que aquest gaudi sigui actiu. Per poder venir al Liceu amb aquests avantatges, també volem que aquest venir vagi acompanyat. I ho fem a través de tota una sèrie d'activitats que el que pretenen és obrir aquestes portes, trencar aquestes barreres que moltes vegades són barreres mentals. Per exemple, oferim programes com l'Òpera a l'Abast, on expliquem alguns d'aquests títols acompanyats de músics de l'orquestra que ens els musiquen, aquestes explicacions, i fem aquesta explicació, aquest accés d'una manera molt directa, molt planera, molt de tu a tu, sempre incentivant el diàleg. No? A més, també donem a conèixer què és un teatre d'òpera, és a dir, no és només venir a veure la programació del Liceu, sinó també gaudir com es treballa en un teatre d'òpera, quines són aquests espais de treball, aquestes bambalines. Descobrim juntes, per exemple, el rereescenari a través d'un programa que es diu Toca Liceu. Anem a conèixer de primera mà de les seves responsables serveis com el de sastreria o caracterització. Coneixem com treballa l'orquestra del Liceu perquè anem a la sala d'assaig de l'orquestra, veiem com assagen amb tota una sèrie d'explicacions prèvies. És a dir, que intentem que aquesta vinguda al Liceu sigui també acompanyada. I, finalment, creiem que l'accés a la cultura també implica formar-ne part, no només d'una manera passiva, sinó també d'una manera activa. Vol dir que jo no només tinc dret a la butaca, a seure a la butaca, a gaudir d'aquella experiència, sinó que també en formo part. És a dir, fem a través d'activitats de participació o de cocreació, com el programa comunitari Òpera Prima, que les persones siguin agents actius del fet cultural. I això vol dir que tothom pot formar part d'aquella creació cultural. Donem peu a que
persones que potser no tenen cap tipus de bagatge cultural, que no han cantat mai, que no han actuat mai, que no tenen coneixements musicals, puguin ser els protagonistes de projectes comunitaris com el que et comentava de la línia comunitària Òpera Prima. Moltes gràcies, Irene, perquè és important dignificar, formar part d'alguna cosa i ser part activa. Des de Henca estem també molt atents i anem recollint consells de persones com vosaltres i projectes per acabar. Ens agradaria que ens regaléssiu una paraula o frase que ens ajudi a seguir, a continuar en aquest camí de transformació, d'enfortir el benestar emocional dels adolescents i joves. És molt difícil resumir-ho en una paraula i en una frase. Si et sembla, en posarem algunes de paraules. Perfecte. Que han sortit al llarg de la conversa. La primera és oportunitat, la segona sentir, la tercera és créixer i la quarta compartir. Jo crec que l'oportunitat que ens dona la creació artística per desenvolupar altres coses és potentíssima. Ens permet aquesta oportunitat no estar mirant el món entre blanc i negre, sinó que entre molts grisos, i la creació artística et permet inspirar esperits crítics, qüestionar coses. Per tant, oportunitat, sentir, perquè el que sent realment queda, tant a les vivències com als aprenentatges, créixer a nivell personal i compartir, perquè una experiència com la que estem intentant fer, si la pots compartir, sempre creix, sempre millora. Gràcies, Toni, i a tot l'equip per aquesta trobada. I ara anem cap a l'escenari. Tindrem l'oportunitat també de sentir, de créixer i de compartir com enfortir en els adolescents i els joves la seva autoestima i la seva autoeficàcia. Anem a l'escenari. Hem atrevessat el pati de butaques i som dalt de l'escenari. Des d'aquí és fàcil posar-se a la pell d'un cantant d'òpera o artista. Salten totes les alarmes. Seré capaç? Seré prou vàlid? I a l'adolescència, què ens passa amb l'autoestima i l'autoeficàcia? Avui ens acompanya el David Bueno, doctor en biologia, especialista en genètica i fundador de la Càtedra de Neuroeducació. Bon dia, David. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Un plaer estar aquí. Què passa a l'adolescència amb l'autoestima i l'autoeficàcia? Per què són unes habilitats claus? Són unes habilitats claus perquè estan forjant la seva personalitat de joves i d'adults. Els joves són adults sense experiència. Un adolescent que no confia en si mateix, que no es valora prou o que no se sent capaç de continuar endavant, tindrà moltes més dificultats per passar per aquesta etapa. Lògicament que l'acabarà superant perquè tots acaben sent joves, però no és el mateix. Acaben sent un jove que confia plenament en si mateix, amb les seves habilitats, amb les seves capacitats, que se sent còmode sent com és, que un jove que se sent insegur. I aquí és on hi ha les grans diferències. I quin paper té l'error, l'equivocar-se en aquesta etapa? Perquè no ens agrada i, a més, està com molt criminalitzat. A ningú li agrada equivocar-se, però l'error és una font d'aprenentatge. Des del punt de vista més biològic, l'error és una de les principals fonts d'aprenentatge. N'hi ha dues, la imitació, imitem els altres per aprendre, i l'altra és l'error. Ens equivoquem i això ens ensenya què no hem de fer per fer-ho millor la propera vegada. El que succeeix és que a la nostra cultura gairebé hem criminalitzat, com deies tu, aquest error. Sembla que cometre un error és un punt i final, és un fracàs, i molts adolescents ho viuen d'aquesta manera i no s'atreveixen a avançar per por d'equivocar-se. El que hem de fer és, socialment, a les famílies, al sistema educatiu, és fer-los entendre que l'error, quan es produeix, serveix per pensar on m'he equivocat, per enfortir la teva personalitat, el teu caràcter, i poder continuar avançant a partir d'allà. És a dir, és un pas necessari cap a l'aprenentatge i cap al creixement. És un pas útil cap a l'aprenentatge i al creixement necessari. Hi ha persones que s'equivoquen molt, n'hi ha que no s'equivoquen tant, però ens equivoquem tots, per tant sí, ho és. M'agrada més la paraula útil perquè ens empodera més, no? Perquè, a més, validem aquest error que forma part d'un procés absolutament natural. I en aquest procés, els pares, els docents, què poden fer per acompanyar-los? Mira, poden fer diverses coses, però per mi una de les més importants és confiar sempre en els adolescents. Els progenitors,
els seus mestres, la societat en general, hem d'aprendre a confiar en els adolescents. També, socialment, sembla que l'adolescència ens hagi de fer molta por com a adults. No? Ai, que arriba l'adolescència. No. Ha d'arribar necessàriament i hem de confiar en ells. Bàsicament perquè la confiança s'encomana. Si nosaltres confiem en ells i en elles, ells confiaran més en nosaltres. I això és molt important perquè aprenem de qui confiem i no en volem saber res de qui desconfiem, per si un cas. Si desconfiem d'ells, perdrem part d'aquesta influència que podem tenir-hi. Però és que, a més, com que s'encomana, guanyaran amb autoconfiança. I aquesta autoconfiança és clau tant per l'autoestima com per sentir-se capaços de continuar endavant. Un adolescent que no confia en si mateix prefereix que siguin els altres els que decideixin per ell i, per tant, no serà la seva pròpia vida ja. Es va retroalimentant, no? És un cercle que es va retroalimentant i van ajudant a fer créixer aquesta autoestima i autoeficàcia. Sí, és que estan molt lligades. Una persona amb autoestima en general té més autoeficàcia i té més confiança en si mateixa. Lògicament són aspectes diferents i tots s'han d'analitzar per separat, però dins del cervell s'estan retroalimentant els uns als altres. Aprofitant que estem aquí al Liceu, no? En aquest espai en què la música i l'art està present, quin paper tenen la música i l'art en aquestes competències i en l'adolescència específicament? Mira, les arts, en plural, totes les arts, permeten primer conèixer de tu mateix. És a dir, l'art no és reproduir un dibuix que ja ha fet un altre, que també de vegades tradicionalment el que fem és fer aquestes coses, copiar. No, jo expresso, jo veig alguna cosa o veig una cosa que ha fet una altra i la filtro per mi mateix, per com em sento, per com penso, i l'expresso. Això el que fa és permet conèixer-te millor a tu mateix. Clar, no és només dibuixo o no és només escolto una peça de música o toco una peça musical, és després penso, per què ho he fet d'aquesta manera? I és aquest pensar per què ho he fet d'aquesta manera el que et permet conèixer-te millor, interpretar-te millor a tu mateix. Les arts flueixen de manera espontània, de fet són consubstancials a l'espècie humana. I aquest és un dels avantatges que tenen de cara a construir aquesta personalitat. És interessant perquè és aquest procés primer d'introspecció que no pensaríem que hi és, no? I tan necessari de penso com estic fent les coses i faig aquest camí de conèixer-me a mi mateix. Això és molt important perquè tradicionalment les arts, si més no dins del sistema educatiu, les hem percebut com un complement. Fa bonic, han fet un dibuix, han tocat una peça musical. És que és molt més important que això. Ja està bé la bellesa que tenen, ja és molt per ella mateixa, però és que cal aquest segon pas. I és què m'està dient sobre mi mateix, la manera que tinc d'interpretar una peça musical, d'interpretar un dibuix o de fer-lo jo, o de parlar en públic. Si analitzem com parlem en públic, i els adolescents a molts centres educatius es fan parlar en públic per presentar els seus treballs, analitzar això no és només dir-ho, és analitzo, això t'està dient moltes coses de tu mateix. I vas autoajustant-se, no? Ara això no m'ha sortit prou bé, ho rectifico una mica i en el fons això també m'empodera. Sí, clar, aquí ve aquesta part de reflexió posterior a qualsevol expressió artística del tipus que sigui, sabent que mai ho fem del tot bé, que sempre podem millorar. És aquest error, que no té per què ser un error garrafal, però sí que són aquestes coses que dius, home, doncs això ho puc millorar i com ho puc fer? És aquest aprenentatge. I en el cervell de l'adolescent, la música i l'art té un efecte especial tenint en compte aquesta finestra d'oportunitat que tenim? Té un efecte molt especial de manera concreta a la música, perquè la música és de totes les arts la que activa més directament les emocions i, per tant, permet que ells mateixos reequilibrin el seu estat emocional. Amb els adolescents les emocions és un festival, és un ball d'emocions. Clar, a través de la música ells poden entendre millor les seves emocions, però sobretot també ajudar a gestionar-les. Clar, si ells aprenen que el dia que es lleven tristos, que tots es llevem tristos un dia o altre, segons quin tipus de música els ajuda, ostres, això és molt potent. O al revés, el dia que estan massa esbarats, que també els passa sovint i als adults també de tant en tant, altres tipus de música ens poden ajudar més, no? Clar, és un aprenentatge que els ajuda a autogestionar
tot aquest aspecte emocional. Que està més desbocat, o el viuen més intensament, podríem dir, no? Perquè és un moment intens i també interessant perquè tot ho viuen d'una forma molt genuïna. Ho viuen tot molt genuí, perquè encara són, anava a dir, molt innocents, amb el sentit de que no coneixen bé encara el món dels adults, i les emocions no és que les visquin més intenses, les viuen amb una intensitat brutal, però és que biològicament ha de ser així. Clar, les emocions són respostes ràpides davant d'una situació que requereix urgència. I els adolescents estan enfrontant a situacions d'adult sense l'experiència que els adults hem anat acumulant a base d'anys. Per tant, hi ha moltes situacions que no saben si són una amenaça o una oportunitat, no saben què són. Necessiten les emocions a flor de pell i amb canvis molt ràpids, per si un cas. A partir d'aquesta gestió emocional, a partir de l'error, en la pròpia gestió emocional, ells aprenen a gestionar-se molt millor a si mateixos. Per tant, forma part d'aquestes habilitats que van adquirint, no? Aquesta motxilla d'habilitats que van adquirint i que van posant en pràctica i que ens ajudarà a construir aquest cervell en construcció a un adult, no? Amb totes les competències per afrontar les dificultats d'una manera més resilient. És anar omplint la motxilla amb bones maneres de gestió. I aquí hi ha aquesta confiança que els adults els hi hem de mostrar. I un altre aspecte que crec que és important és el nostre exemple, perquè ells aprenen d'allò que veuen al seu voltant. Si veuen uns adults capaços de gestionar-se emocionalment, ells ho tindran molt més fàcil per aprendre a fer-ho. Si veuen un entorn d'adults sempre estressat, sempre amb presses, vol dir més impulsiu. Clar. Per tant, amb menys capacitat de gestió, ells es comportaran també d'aquesta manera. I ja per acabar, nosaltres a les persones que convidem aquí al podcast de Henka, els hi demanem si ens poden regalar una paraula que ens ajudi a seguir endavant amb el projecte d'enfortir el benestar emocional dels adolescents i els joves. Quina paraula et vindria al cap, David? Esperança. És la primera que em vindria al cap. Realment aquesta és l'esperança, no?, de seguir endavant. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest lloc tan especial i ens veiem aviat, David. Gràcies, un plaer estar amb vosaltres. Amb aquesta esperança, amb la confiança, ara baixarem a la sala de butaques, on ens espera la Núria Rodríguez, i aprendrem més com empoderar aquests adolescents i joves en l'autoestima i l'autoeficàcia a través de la nostra mirada, la dels pares. Venim de l'escenari de parlar amb el David Bueno i ara ens trobem a la platea. Hem parlat de l'adolescent i ara parlarem de com els pares poden enfortir l'autoestima i l'autoeficàcia dels seus fills. Per això ens acompanya la Núria Rodríguez, especialista en disciplina positiva. Bon dia, Núria. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Escolta'm, en el capítol de la regulació emocional vam parlar de la disciplina positiva, però a mi m'agradaria que ens poguessis explicar una mica quins són els pilars més importants. Val, doncs mira, tenint en compte que és un model relacional que fa créixer l'altre, quan parlem dels pilars fonamentals parlem de 4 pilars. El primer seria l'amabilitat, que és tractar l'altre sempre des del respecte, que se senti vist, que se senti tingut en compte. El segon seria la fermesa, que això és tot allò que ens dona estructura, que ens dona seguretat, i aquí entrarien coses com els límits, les rutines, com ensenyo els valors, que també necessito fermesa per ensenyar valors. I el que diu la disciplina positiva és que l'amabilitat i la fermesa han d'estar presents al mateix temps. No si vals, soc amable i després em poso ferm, sinó ser amable i ferm al mateix temps. El tercer pilar seria la cooperació, com entrenem, com ensenyem als nostres fills, als nostres alumnes, a treballar en equip, a buscar solucions als problemes del dia a dia, a ser creatius, a ser responsables, no? I el quart seria l'encoratjament. Tots necessitem coratge, els nens petits, els adolescents, nosaltres, els adults també, però us vull explicar un exemple que posa la Jane Nelsen, que és la creadora de disciplina positiva, que és que els nens petits, quan aprenen a caminar, el que fem els adults és animar-los, no? I ells cauen i seguim animant-los. Vinga, va, torna-ho a intentar, no? Doncs aquesta actitud d'encoratjar l'altre l'hauríem de tenir al llarg de tota la vida, no només quan són petits. Per tant, serien aquests 4 pilars. O sigui que quan veiem l'habitació desendreçada del nostre fill adolescent, potser ho hem de viure de la mateixa manera, que està aprenent a endreçar. Totalment. Jo diria, respirem quan veiem l'habitació desendreçada i mantinguem-nos amb una mica de distància, perquè el que fem els pares és intentar solucionar el tema ja, i a més enfadats, perquè ho hem dit moltes vegades. Per tant, el primer és respirar i retirar-nos una mica. Amabilitat.
fermesa, cooperació i encoratjament. En relació a l'autoestima i l'autoeficàcia, que és del que avui ens ocupa, com la podem desenvolupar com a pares, docents? Mira, deixa'm fer una introducció. La disciplina positiva parla de que l'ésser humà tenim dues necessitats bàsiques, que són la necessitat de pertànyer, de sentir que ens estimen, que ens valoren, que som importants per a algú, i la necessitat de sentir que podem contribuir, no? Que la meva presència marca la diferència. I aquestes dues necessitats estan directament relacionades amb l'autoestima, no? La pertinença apunta a l'autoestima, i la significància o la contribució a l'autoeficàcia, no? Per tant, és molt important. I diuen que les persones que senten que pertanyen i que poden contribuir són persones més felices, més plenes i, a més, que tenen un sentiment de comunitat més alt, per tant, que busquen el bé comú, no? Per tant, és algo que ens interessa als pares desenvolupar, la pertinença i la significança. Com ho podem fer? Doncs mira, si penseu en l'autoestima, el primer que jo diria és acceptem els nostres fills i els nostres alumnes tal com som. I això vol dir tenir un amor incondicional per ells, estimar-los independentment del que facin o del que pensin o del que diguin, no? El que és incondicional és l'amor, no la relació. Per tant, una altra cosa que ajuda a desenvolupar autoestima és posar-los límits des de l'amabilitat i la fermesa, no? I als nens i als adolescents no els agrada que els hi posin límits. A mi tampoc m'agrada i, a més, les seves prioritats són diferents a les meves. Per tant, no estaran contents, però quan jo poso un límit el que estic dient és m'importes, vull que creixis en un entorn segur, necessites això i per això et poso aquest límit, no? Per tant, estimar-los incondicionalment, posar límits, i després jo crec que a nivell d'autoestima és molt important que com a pares o com a docents tinguem curiositat pel nostre fill, pel nostre adolescent, no? Que els hi fem preguntes, els hi demanem l'opinió. Quan jo et demano l'opinió sobre alguna cosa, el que estic dient és m'importa el que has de dir, no? El que tu penses és important i em pot ajudar, no? I després agrair-los les coses que fan, inclús quan les fan enfadats, no? Perquè quan jo agraeixo alguna cosa, el que estic dient és t'he vist, i això va directe a l'autoestima. Per tant, aquí tindríem algunes coses. I l'altra pregunta que em feies, en quant a l'autoeficàcia, jo diria 3 coses. La primera és, perquè ells se sentin capaços, només hi ha una manera, que és deixar que enfrontin els reptes que els planteja la vida. I si nosaltres ens retirem i deixem que ells enfrontin aquestes situacions, poden passar 2 coses. La primera és que les enfrontin i els hi surti bé i tinguin èxit, per tant, fantàstic. I la segona és que les enfrontin i no els hi surti bé i que, per tant, hi hagi com un petit fracàs, no? I que superin aquest fracàs. I això també és un èxit. Per tant, deixar-los que s'enfrontin a la vida, perquè cada vegada que ells enfronten una situació i la superen, en el seu cap es va incorporant la idea de que, ostres, el que jo vingui seré capaç d'afrontar-ho, no? Quan nosaltres sobreprotegim els fills, els estem fent més dèbils. És veritat que els hi evitem un patiment present, però els estem fent més dèbils pel futur. Per tant, pares, retirem-nos, no? Això seria una cosa. Una segona cosa és demanar-los que facin coses a casa, que ens ajudin amb la cuina, que ens ajudin amb els avis, que facin coses, no? I els nens i els adolescents segurament ens diran que no? O ens diran, no ara, no ara, després. Doncs nosaltres que perseverem en demanar-los que facin aquestes coses, perquè arribarà un moment, potser el nen de 5 anys trigarà una setmana i el de 16, 3 mesos, que no podran demanar sense donar. I ens demanen moltes coses, no? Llavors començaran a donar. I el que volem és que tinguin la idea també de que són importants, que els necessitem, que poden contribuir. I ja per últim, per desenvolupar aquesta capacitat, dir-los que no, a vegades, de les coses que ens demanen, perquè aquí els estem entrenant en acceptar que a la vida no tindran tot allò que volen. Per tant, deixar afrontar els reptes de la vida, demanar que facin coses i dir-los que no de tant en tant. En relació als mestres, als docents, quins petits gestos poden fer per fomentar l'autoestima i l'autoeficàcia? Mira, jo crec que a banda de tota la part de transmetre coneixement, que és molt important i per això anem a l'escola, han de cuidar molt la relació amb l'adolescent, no? Que l'adolescent se senti vist, se senti tingut en compte, perquè és només des de la relació que podré influir en aquest adolescent, no? I com jo em relaciono amb ell té molt impacte en com es percep l'adolescent, no? Per tant, per mi és molt important cuidar aquesta relació, no? I treballar-la, cuidar-la, conèixer l'adolescent. No hi ha cap docent que tingui el seu horari una hora que digui
temps per conèixer el meu alumne, no? I ho fem, no? Ho dic, ho fem perquè jo soc doctora fa molts anys, ho fan, no? Llavors, el conèixer-los ens ajuda a establir aquesta relació. De vincle, no? De Aquest vincle segur, no? Exacte. Que després em portarà a pertànyer i també a contribuir. En aquesta societat tan exigent, no? I tan competitiva que vivim, com creus que podem ajudar els adolescents a que no vinculem l'èxit amb tot lo acadèmic, no? Sempre al final és el resultat, la nota... Mira, és veritat que la dimensió acadèmica és important per l'adolescent, però no és l'única, no? I per tant, nosaltres, els adults, què podem fer? Posar atenció i fer-los veure que veiem altres dimensions, no? De la seva persona, doncs jo què sé, les seves habilitats socials, la seva capacitat d'ajudar, els seus talents artístics, esportius, moltes coses que surten de l'àmbit acadèmic, no? Llavors, mostrar interès per aquestes coses i fer-los saber que les veiem. Una altra opció seria com nosaltres responem als resultats acadèmics, no? Els adults. Llavors, jo una recomanació que els dic sempre als pares, siguin resultats bons o dolents, pregunta-li com et sents amb aquests resultats, perquè llavors ens enfoquem en ell, no? En el que ell o ella aconsegueix, no en com ho valoro jo. Llavors, primer com et sents, després mai utilitzar paraules que siguin de crítica o humiliants, no? I després fer-los preguntes de curiositat perquè es responsabilitzin d'allò, no? I què creus que et pot ajudar a millorar, no? I tenir aquesta conversa amb ells. I després també, per últim, com veuen que nosaltres donem valor a aquestes notes, no? Núria, hem d'estar com molt atents, no? A tot, cada moment, en poder validar l'emoció, estar atents en quina oportunitat tenim d'aprenentatge davant, no? Avui dia, no, també tenim les xarxes socials, que ens influencien molt en l'autoestima, en com ens percebem a nosaltres mateixos. Quins consells ens donaries als pares i docents per poder-los acompanyar en aquest terreny? Bueno, jo diria primer educar-los en el pensament crític, no? Que sàpiguen veure si el que veuen a xarxes és real o no, no? I per això necessitem parlar molt amb ells, escoltar-los molts, que hi ha espais a casa de diàleg, no? Aquest seria el primer. Un altre seria veure també quin ús fem nosaltres, no? Els adults, quin model... L'exemple. Exacte, l'exemple, no? Estic jo tot el dia amb les xarxes, no? Els meus fills diuen brain rot, no? Mamà, estàs fent brain rot. Per tant, veure quin ús fem nosaltres de les xarxes i, per últim, promoure espais de relació fora de les xarxes, no? O sigui, jo penso que és molt important reforçar espais com esports d'equip, agrupaments d'escolta, que facin activitats presencials amb els amics, amb els cosins, o sigui, fomentar tota aquesta presencialitat en la relació. Jo noto que parlem molt de salut mental, perquè és una cosa que ens preocupa, parlem molt de xarxes socials i posem poca atenció a com es relacionen. I penso que si poséssim més atenció a com es relacionen ells cara a cara, podríem solucionar moltes coses, no? I potser ens deixaria de preocupar tant les xarxes socials si està ben treballat fora d'aquest àmbit, no? Doncs, per tant, els pares que posem una mica d'atenció en aquest espai de relació personal que tenen amb els amics. Fomentar-lo i que també són oportunitats d'aprenentatge. Núria, per acabar, ens agradaria que ens regalessis una frase o una paraula que ens ajudi a encoratjar-nos, no?, a seguir endavant en enfortir el benestar emocional dels adolescents i joves. Quina frase et vindria al cap o paraula? Bueno, jo diria que els adolescents necessiten molt coratge per transitar el moment vital que estan vivint i per encoratjar-los necessitem tenir aquest vincle, no? Doncs que ens enfoquem en la relació amb l'adolescent, que sigui una relació sana, respectuosa i que hi sigui, no? Que a vegades ens costa perquè l'adolescent està en aquest moment vital més complicat. En repte, exacte. Doncs que treballem aquesta relació amb ell perquè des d'aquí podrem influenciar-los més. Moltíssimes gràcies, Núria. Ens veiem aviat. Doncs amb aquest coratge, posant el focus en el vincle, avui el que ara us convidaria més, pares i docents, hem de pujar a l'escenari amb els nostres joves i adolescents. Aquesta obra és de tots. No només els hem de mirar, els hem d'acompanyar des de dintre. Fins aquí el capítol de l'autoestima i l'autoeficàcia. Ens veiem al proper. Henka, el podcast. Una iniciativa de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona amb la col·laboració de la Zeta Zurich Foundation. Step to the rhythm, slide to the beat. Oh yeah, feel that funk. It's a party on the street. Bassline thumping, clap your hands, everybody move your feet.